La il·luminació de l'estadi municipal ha perdut intensitat. Segons el regidor d'Esports, Aniol Sallabona, aquest és un component important. Hi ha punts on la quantitat no és l'adequada ni pels jugadors ni pels que gaudeixen dels partits, i per tant aquesta és una actuació que tard o d'hora s'havia d'afrontar. No han especificat quan començarà la millora de l'enllumenat, però sí han anunciat que l'estudi que havia de determinar en quins punts cal actuar ja està tancat. Ens trobem al mateix temps que quan acollim a l'estadi algunes competicions que tenen requisits més exigents en aquest sentit, com per exemple alguna eliminatòria de la Copa del Rei, les televisions i les condicions perquè aquests partits siguin televisats també són més importants i per tant doncs, el que volem és estar preparats, tenir un estadi preparat per acollir doncs, qualsevol esdeveniment i competició que s'hi pugui acabar desenvolupant. La Unió Esportiva Olot ja ha manifestat en reiterades ocasions que l'estadi necessita millores urgents.